Fa 10 anys no paraves de riure. El primer lloc que he escollit és aquí a la plaça de l'Espiridió, capdamunt del carrer Cos del Bou, tocant a la capçalera del circ. És un lloc on jo m'hi he fet gran, evidentment que és on hi ha el local de la Colla Jove. Des de l'any 80 que vinc aquí i he vist la transformació del barri, del carrer. Si hi ha un lloc que d'alguna manera em podria definir més, seria aquí, en aquesta cantonada del carrer Cos del Bou amb la plaça Espiridió i la baixada Peixateria. Un lloc és el passeig que va de la Rabassada a Tarragona, el passeig marítim. És un lloc per la gent que solem fer esport a Tarragona i hem passat corrents mils de vegades. És fantàstic veure com surt el sol, veure com es pon el sol. Córrer al costat del mar és fantàstic i les vistes que té de la ciutat de Tarragona i els colors en les postes de sol ens reporta a llocs que si poguéssim viatjar i fer 10.000 quilòmetres ens cauria la bava de veure-ho i això és casa nostra. El tercer lloc és un lloc també històric de la ciutat, en el qual és la plaça Les Cols, i no només a la plaça Les Cols, sinó en un racó de la plaça Les Cols, que és on nosaltres, abans de fer els castells, ens reunim la gent del tronc de la colla. Quan era cap de colla preníem les decisions. És un lloc que hi ha molta tensió, és un lloc on passem nervis, on expressem alegries, on plorem, i això conjuntament amb la base històrica que té aquella plaça, que era on es van fer els grans castells en el segle XIX, doncs per mi és un lloc que sempre que hi passo m'emociona. Jo suposo que trieu aquest lloc perquè és el local de la Colla Jove Xiquets de Tarragona. És un local que està posat a dins del casc antic de la ciutat i aquí és on hem ensejat insistentment castells de 6, de 7, de 8, de 9 i ara de 10, i jo he tingut la sort de participar en tots ells. Podríem dir que és casa meva, on he estat cap de colla, he sigut president, conec tots els racons del recinte, des de fer maleses fins ara tenir una mica de seny. 1, 2, 3, ja! Vas caminant pel mig del carrer, fent per tenir calés. El pare m'ha dit que ho té tot fet.